Com a coorganitzadors d'aquest 5è Maritime Hub, juntament amb la Direcció General de Política Marítima i Pesca Sostenible de la Generalitat, estem molt satisfets del resultat d'aquesta edició, a la que hem tingut com a regió convidada a Quebec. La relació Catalunya-Quebec creiem que ens pot aportar moltíssims beneficis a l'economia blava. Han sortit temes molt interessants que ens permetran avançar en el coneixement i en la transferència sobre economia blava a un ecosistema que un any més ha vingut a escoltar-nos i a aprendre les novetats pel sector. Per tant, valoració molt positiva. Hem estat reforçats en 2 grups de recerca. Actualment la nostra estructura es composa de 93 grups de recerca, 15 entitats de recerca i 4 aglutinadors de demanda i també tot un seguit de tecnologies que ens aporten aquests grups de recerca. El nostre objectiu és transferència, innovació i internacionalització, mitjançant una sèrie de programes, col·laboracions bilaterals amb indústria i també a nivell internacional.